Bon dia, avui som al Port de Barcelona, al Moll de la Fusta, una altra vegada, on hem vingut a acomiadar el Göteborg, que marxa de Barcelona després d'estar aquí uns quants mesos amarrat al port. Han passat gairebé 5 mesos des que el Göteborg va arribar a Barcelona. I el mateix dia que va arribar no ens en vam poder estar i el vam visitar. Què fem? Doncs hem vingut a veure aquest barco. Quin barco? Aquest d'aquí, el Göteborg, que ve de Suècia. Evidentment no hem estat els únics. Tant el dia que va arribar com avui que marxava, el Göteborg ha tret la mirada de força gent encuriosida. I al llarg d'aquests 5 mesos que ha estat a port, s'ha pogut visitar l'interior de la nau. I de fet, si fem regressió històrica i també si hem tirat endavant aquest canal, és precisament per mirar de despertar aquest mateix interès per la nostra pròpia història. Doncs ja han arrencat els motors perquè sí, aquests barcos porten motor, ja que per poder entrar al port doncs, és imprescindible tenir motor per normativa i a més doncs, per un tema de seguretat, perquè si es quedessin sense vent a mig del mar, doncs, home, no fa molta gràcia, no? Per altra banda, doncs, també porten, evidentment, antenes, com podem veure per aquí dalt, i totes les mesures de seguretat pròpies del segle XXI, encara que sigui una reproducció d'un vaixell del segle XVIII. Doncs bé, fins aquí el vídeo d'avui. Espero que us hagi agradat el contingut d'aquest vídeo. Com podeu veure, aquí tenim el Göteborg, que ha salpat de Barcelona i ja se'n va. Si teniu oportunitat de visitar tant sigui el Göteborg com qualsevol altra reproducció d'un vaixell d'època, com pot ser l'Hermione o el Galeón Andalucía o la nau Victòria, creieu-me, feu-ho, val la pena. Si us ha agradat el vídeo, feu clic a botó m'agrada, like, i si us agrada el contingut del canal, subscriviu-vos-hi i ens veiem a la propera.